Hola, benvinguts. Bueno, us volia demanar disculpes pel canvi d'ubicació, però per el que veig, sort que l'hem canviat, perquè no sé com ens hi haguéssim posat tots allà al Casino Esport. Des d'Òmnium creiem convenient organitzar aquesta xerrada per intentar, si fos possible, explicar com en els darrers anys, els darrers temps, s'han anat judicialitzant la política espanyola i com la divisió de poders, o no, ens està afectant a tots. Val? Tot seguit us presento els dos ponents de la xerrada, que són força coneguts per tots nosaltres, en Joan Ramon Puig, advocat de poble, com m'ha dit que el presentés, i en Jaume Alonso Coevillas, catedràtic de dret processal de la UB i que actualment és l'advocat del nostre president Carles Puigdemont. Només fer un petit breu incís. La setmana que ve, el dijous dia 24, farem un sopar solidari, un sopar groc. Fins dimarts encara hi ha temps per apuntar-se. Vale? Podeu trobar els tiquets a la llibreria Low Cost, a la botiga La Valera o a la seu d'Òmnium de dilluns i dimarts que ve. Val? Tot seguit, comencem la xerrada. Bé, gràcies, moltes gràcies a tothom per ser aquí. En primer lloc, vull agrair molt especialment al company Jaume per venir, per acceptar aquesta invitació i estar amb tots nosaltres, doncs per explicar-nos una mica el que està passant, si estem judicialitzant o estem polititzant la justícia o la política a la vegada. No? També crec que hem d'agrair a Cinemes Texas que ens hagin ofert el cinema per poder fer aquest acte. Evidentment ha sigut una gran sorpresa doncs, poder omplir doncs, els cinemes, allà on estava previst no hi haguessin capigut, i la veritat m'agradaria també que quan fessin concentracions a la plaça de l'Ajuntament fossin tan nombrosos com aquí. També en el capítol d'agraïments he d'agrair molt especialment a l'alcaldessa, la Marta Felip, els esforços que ha fet, perquè sap que l'he emprenyat tota la setmana doncs, perquè busquéssim un canvi de lloc i a veure si podíem obrir doncs, el cinema a Las Vegas per poder fer aquest acte. I també, doncs, com no, també el Casino Esport doncs, per haver-nos cedit amb anterioritat doncs, als seus locals doncs, per poder-ho fer. I també abans de començar jo voldria recordar que tenim presos i que tenim exiliats. Un record molt especial per la Carme, per la Dolors, per l'Oriol, per en Quim, per en Josep, per en Jordi, per en Raül i pels dos Jordis a Soto del Real. I també pels exiliats, per la Marta, per l'Anna, per la Clara, per en Toni, per la Meritxell, en Lluís i el president Carles. Jo crec que és... Crec que no agrairem mai el suficient el que estan patint i estan fent per tots nosaltres. Bueno, i dit això, podem entrar una mica en matèria. En Jaume i jo fa 34 anys que vam acabar la carrera. Tu hi posaves 35 perquè, escolta, porto una marxa. Ahir al matí, el dimecres eres a Bèlgica. Ahir al matí eres a Reus. Al vespre, amb un acte d'Òmnium també, d'allò, a Sarrià. Aquest dematí, a la UB. A la nostra facultat. I avui, ara és aquí. Jo no sé si és ell o és el doble de Polònia. Per què? Però bueno, amb 34 anys, jo crec que quan vam acabar començàvem amb il·lusió la nostra professió, amb unes ensenyances que havíem rebut, i jo no sé si ara et sents un pèl decebut. Bé, fa 34 que vam acabar i per tant deia que és el 35è que estic exercint, però també dic que els 34 primers no compten, perquè els 34 primers doncs, aplicava allò que vam estudiar junts a la facultat, que ha anat evolucionant perquè han estat anys de canvis normatius intensos, però aquest darrer any és que he llançat tots els codis, m'he comprat una bola de vidre i amb això treballo. Bé, certament és així. Aquest dijous es presentava a Madrid i ahir a València un llibre que se'n diu El secuestro de la justícia. El presentava doncs, en Joaquim Bosch, que és jutge, havia estat president de Jueces per la Democràcia, i l'Ignacio Escolar, el director de Diario 16. No?
Aquí parlen que hi ha un descarat control polític del poder judicial. És una pregunta? És una pregunta o una afirmació? Bé, a Espanya no hi ha una nítida separació de poders, això ho sabem, però el pecat original, com ha dit tothom, com ha dit el Consell d'Europa, han dit totes les associacions judicials, està en el sistema d'anomenament dels alts càrrecs de la justícia, els principis de capacitat i mèrit propis de la funció pública, dins de la carrera judicial arriben fins a determinat nivell a partir del qual tots els nomenaments són persona a persona. Tots els nomenaments són atenent doncs, l'historial no només jurídic sinó també l'adscripció o l'afinitat ideològica de cada un dels jutges, perquè són a càrrec d'un orga com és el Consejo General del Poder Judicial, que és un orga de naturalesa política, i per tant tots els presidents d'audiència, tots els membres de l'Audiència Nacional i especialment els magistrats del Tribunal Suprem són uns nomenats un en un i a més per quotes, doncs toquen doncs, normalment per cada, en funció de la correlació de forces del moment, per cada dos o tres progressistes, només tres conservadors, un progressista i un que passava per allà, no? Que més o menys està a prop d'algun dels altres. I per tant, quan parlem de la manca de separació de poders, bàsicament fem referència a aquesta contaminació d'origen que tenen els jutges amb el sistema del seu nomenament, claríssima banda amb el tema del Tribunal Constitucional. Ara, quan parlem del cas concret que ens ocupa, jo penso que aquí no hi ha ingerències directes del poder polític sobre el poder judicial. Sí van haver-hi sobre el constitucional, perquè ens consten trucades de la vicepresidenta, els magistrats un divendres per la tarda que estaven marxant cap a la Sierra i els van fer estar tot un dissabte allà tancats fins a dictar unes cautelars que impedien que el president Puigdemont pogués sotmetre's a la investidura, però en el cas del Tribunal Suprem no cal, no cal perquè ho va dir el Carlos Lesmes, el president del Consell General del Poder Judicial, a la inauguració de l'any judicial al setembre, va dir que la principal funció del poder judicial a Espanya no és la que havíem estudiat, que és defensar els drets fonamentals, impartir recta justícia, assegurar la igualtat dels ciutadans, no, va dir que la principal funció que tenia que dur a terme el poder judicial era preservar la unitat d'Espanya. I quan el president del Consell General del Poder Judicial diu això, però a més ho diu amb llums i taquígrafs, i aplaudit, no cal que els truqui ningú, i es van caure al calder de la hispanitat quan eren petits, i per tant no cal que rebin cap ingerència. Bé, una mica és el que crec que s'ha dit i comentat aquest matí a la conferència que heu fet, no? Que estem en un estat d'excepció judicial, que la unitat d'Espanya és o bé superior a preservar, crec que ha dit en Joan Caral aquest matí. Doncs, sí, universitat, parlava exactament del mateix. I que estem vivint el dret penal de l'enemic. És així que estem, se'ns està aplicant el dret penal com una espècie de repressió, doncs, a les idees que hem aportat la societat, doncs... Perdona, aprofito, heu vist que estava mirant el mòbil, no és que no m'interessés el que digués, però és que l'he enviat una fotografia al president Puigdemont del goig que fa aquesta sala. I em demana que us traslladi a tots i a totes una salutació molt cordial, una forta abraçada. Perdona que per això no estava... Bé, el problema és aquest, no? A veure, com ho explico, tenint en compte que això es grava i... i tampoc anéssim més enllà del compte, no? El Constitucional decideix, el govern espanyol decideix, es podria haver fet perfectament un referèndum pactat? Sí, la Constitució no ho prohibeix. Si hi hagués voluntat política, es podria haver fet perfectament.
Resulta que un tribunal constitucional absolutament deslegitimat, perquè aquest sí que té absolutament el pecat original de, en quant al seu nomenament, que és d'una composició absolutament política i per tant és un tribunal polític, no jurisdiccional, decideix prohibir-lo i el declara il·legal. Els juristes sabem, però hem d'explicar, que no tot allò que és il·legal és delicte. Hi ha moltes coses, si jo no pago, si jo no pago el preu d'una compra-venda, això és il·legal però no és delicte. Només determinades conductes són delictives. A Espanya, el Codi Penal, l'any 2002, amb el Pla Ibarretxe al cap, va modificar-se el Codi Penal i es van constituir en delicte, es van tipificar com a delicte. Em sona molt el retorn, no sé si és que està massa a prop aquesta, em despista. Es va tipificar com a delicte diverses conductes. Organitzar un referèndum il·legal, pensant en el Pla Ibarretxe, allò va ser delicte. Col·laborar amb l'organització del referèndum il·legal, finançar el referèndum il·legal. Tot això eren conductes delictives el 2002, però el 2005, una vegada ja enterrat el Pla Ibarretxe, tot allò es va despenalitzar. I aquell moment, el 2005, quan al Congrés dels Diputats es discutia la llei de despenalització de tots aquests delictes relacionats amb la convocatòria d'un referèndum il·legal, van haver-hi veus tant dintre del Congrés dels Diputats com de juristes des de fora del Congrés dels Diputats que van reproduir un debat que ja s'havia produït l'any 95 quan es discutia, quan es legislava, s'aprovava el Codi Penal, que va ser anomenat Codi Penal de la Democràcia. Van haver-hi veus que deien que l'estat espanyol es tenia que protegir enfront d'una eventual declaració d'independència pacífica. Tots els països del món, tots, tenen un delicte similar a la rebel·lió, es dirà rebel·lió, alta traïció, però per sentit comú és obvi que qualsevol país, el seu codi penal, té un delicte que si algú per la força, violentament, derroca el règim constituït, això és delicte a tot arreu. Però, a diferència de l'antic Codi Penal, que tenia un delicte que es deia de rebel·lió impròpia, que era declarar la independència de forma pacífica, l'any 95 no es va tipificar, del 2002 al 2005 va haver-hi aquest tipus de convocatòria de referèndum il·legal i el 2005 es va despenalitzar i molta gent va dir al tanto que no tenim una arma penal per defensar-nos d'aquesta gent. Llavors pensaven en els bascos, però també en els catalans de reull. Quan llavors arribem al... Bé, primer arribem al 9-N, i el 9-N, com que se n'adonen que no, el 9-N van dir que era una botifarrada, el botifarrèndum, etc., i llavors ho van qualificar de desobediència, i això ja va ser un canvi al que és la jurisprudència espanyola, perquè el delicte de desobediència diu desobediència a resolucions judicials. En dret, les paraules són molt importants, però en dret penal són especialment importants. En dret penal, si diem animal de companyia, no val pop. No val pop perquè la interpretació ha de ser sempre estricta. I el constitucional, històricament, l'havia desobeït tothom, el govern espanyol, governs autonòmics, la Fiscalia General de l'Estat, la Sala Segona del Tribunal Suprem, tothom havia desobeït el Tribunal Constitucional i mai s'havia considerat que això fos un delicte. Això es canvia amb el cas del 9-N, quan es condemna el president Mas i les conselleres Ortega i Rigau i després el conseller Homs al Tribunal Suprem. Es fa el que tècnicament es diu un overruling, que vol dir canviar les regles de joc a mig partit. Això ho portarem a Estrasburg, aquesta tarda he estat amb el conseller Homs, ell va estar condemnat i ja ha complert la seva inhabilitació, va portar-ho al Constitucional, però el Constitucional ho té congelat i per tant fins que el Constitucional no resolgui no podrem anar a Estrasburg i veure, i Estrasburg dirà segur que això va ser un overruling, un canvi de regles a mig partit i que per tant això no és desobediència. Quan arribem a la situació actual podíem parlar de desobediència, amb aquesta dificultat que ja us he dit, que probablement Estrasburg acabi dient que no pot entendre's aquesta desobediència perquè ha estat un canvi de les regles de joc a mig partit. Però en tot cas, a banda de la dificultat tècnica que suposava castigar per desobediència,
Els va semblar que era poc càstig, perquè la desobediència comporta una inhabilitació, el Quico Homs ja l'ha complerta, els altres encara han d'anar al recurs de cassació i per tant no l'han començat a complir, diguem-ne, però els va semblar que ante el desafío de separatista, davant d'això que van dir que és un golpe d'estado, que era una resposta poc contundent i llavors tenia que donar una resposta contundent. Recordeu, i potser alguns m'ho heu sentit dir alguna vegada ja, que fins al 20 i pico d'octubre hi havia una querella al Tribunal Superior de Justícia. De fet, a mi quan em truquen un dia i em diuen tu voldries defensar el govern? Dic, perdó, Dic, si voldries defensar el govern, soc conscient, diu, pensa tu, dic, home, sí, clar, com pots dir que no amb una cosa així, no? Era conscient que era una resposta que em canviaria la vida, però jugàvem a regional, perquè era un tema al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i era un tema per desobediència, prevaricació i malversació. I és el que teníem fins a finals d'octubre i recordeu que des del 20 i escaig d'octubre el fiscal general de l'Estat anava dient si aquest ple que teniu convocat al Parlament el divendres 27 proclameu la independència, posarem una querella per rebel·lió. Per tant, vol dir que la rebel·lió no existia el 25-26 d'octubre i la rebel·lió es consuma el 27 i el 27 efectivament. Aquella querella titulada Mas Dura serà la caïda s'interposa. Vol dir que consideren que la rebel·lió s'ha produït el 27. I això és una perversió absoluta del codi penal, això és una perversió absoluta de l'ordenament jurídic. Una rebel·lió és un aixecament públic i violent. Una rebel·lió és un delicte, el Constitucional ha dit, amb altre motiu, que és un delicte que per definició exigeix ús d'armes o d'explosius. Una rebel·lió és un aixecament violent que té per objecte derrocar un règim o declarar la independència d'una part del territori. I això no es va produir a Catalunya. Això no es va produir a Catalunya perquè la que seria constitutiva de la rebel·lió és una votació pacífica dins d'un Parlament. No? He dit alguna vegada, si per aixecament públic i violent entenem quan els diputats, la meitat que quedaven a la cambra, s'aixequen públicament i violentament, piquen les mans perquè s'ha llegit aquella declaració, és tot el que podem trobar de violència. I a partir d'aquí comencen a dir, bé, la rebel·lió, no hi ha per sustentar-ho, després explicaré com es veu això des de fora. La malversació, bé, com que el 9N a la sentència de l'OMS el Tribunal Suprem condemna per desobediència i diu al Suprem i malversació no perquè no me l'ha pedido nadie, però vull dir com amb ganes de que si m'ho demaneu condemno, el govern tenia claríssim que no es podia destinar un sol euro del pressupost públic a l'organització del referèndum i de fet no es va destinar i com sabeu tot va ser finançat privadament. Però en tot cas la malversació és un delicte de rastre documental. La despesa pública no és com es pensa en el Suprem trucar a Telepizza amb IM4, una 4 estaciones i una no sé què i que llavors ja has meritat una despesa. Per poder produir una despesa pública ha d'haver-hi una reserva de crèdit. El responsable del cap de servei, que no sé què, el cap de departament, l'interventor, és a dir, deixa un rastre documental fins al punt de que la majoria de països abans de perseguir un delicte similar a la nostra malversació, cal una liquidació pressupostària i tenir constància allà dels crèdits dels que s'ha disposat, les factures pagades, etc. No pot ser que una malversació es construeixi a base de que vingui aquí un guàrdia civil, diuen, hi ha tres aigües a 15 euros cada una, 15 per 3, 72, a sobre equivocant-se amb la suma. No? Clar, això no... No és seriós, no? I llavors, clar, Mas Dura serà la caïda i posem una querella per rebel·lió i per malversació que no hi ha per on agafar-ho. Però com que aquí, dins de l'estat espanyol, doncs la unitat d'Espanya ho permet tot, doncs es posa això amb vulneració absolutament de totes les garanties processals, que no són simples formalitats, sinó que són la garantia de que respectaran els drets fonamentals també dintre d'un procés judicial. Doncs bé, ens citen a declarar en menys de
24 hores aquest matí a l'acte que teníem a l'UB, a la Facultat de Dret de la nostra universitat, doncs tenia al costat de la Diana Riba, la dona d'en Raül Romeva, i em recordava com estàvem reunits al meu despatx el dimecres festiu 1 de novembre, el dia de Tots Sants, i anaven rebent els consellers, anaven rebent la querella, com que ens citaven per l'endemà a les 9 i no podíem anar amb AVE i allà agafar quatre taxis, i ens haurien... Per tant, vam tenir que anar amb cotxe, no vam tenir temps ni de llegir les 116 pàgines de la querella. Arribem allà, el primer va declarar l'advocat de l'Oriol i els consellers d'Esquerra, l'Andreu Vendrell, estava citat al Suprem, havien presentat un escrit tant ell com jo, li dic a la magistrada és que l'advocat, l'abogado de los consellers d'Esquerra no està, és igual, empezamos con los suyos, digo, pero quizás el mío incrimina el senyor Junqueras i el senyor Junqueras, su abogado, de estar aquí present, és igual, tiramos. Comencen a declarar el conseller Turull i al moment que veig que la magistrada està, doncs, com jo ara, mentre parlaves tu amb el... No crec que parlés amb el president, parlant amb el mòbil, li dic al Turull, dic, por favor, esperes un moment que su senyoria le pueda atender, llavors deixa això, neguitos. Bé, i allò, els autos de presó, en fi, tot allò tan duríssim que vam viure. I vam entrar tots en un estat de depressió col·lectiva, perquè a més ens van vendre que això era tan greu i el relat de tots els mitjans fins al règim que allò era tan greu que qualsevol país europeu veuria que les entregues serien immediates. Llavors es va produir la primera euroordre a Brussel·les, llavors estaven els 5 consellers, el president i els 4 consellers estaven allà, vam tenir una vista, vam demanar poder fer al·legacions complementàries, després la segona vam sortir el 4 de desembre optimistes i el 5 de desembre tenim la sorpresa de que el magistrat Llarena la retirada, i recordeu la premsa, que inteligente, que estratega, la retira, llavors li diuen no, ara a Dinamarca no, en Dinamarca no, porque lo que él quiere es que lo detengan, y entonces si él quiere que lo detengan, entonces desde un momento que él no... En fi, doncs aquestes maniobres, però quan finalment ja té l'auto de processament acabat, perquè ho retira, diu, espera que tengamos el auto de procesamiento, entonces vamos a hacer una euroorden, que vas a ver tú qué pedazo de euroorden, que això no ho podrà denegar absolutament ningú. Aprofiten la tornada del president Puigdemont de Finlàndia, que estava tornant cap a Bèlgica, i el seu advocat belga ja havia escrit a la fiscalia belga, que ja es posava a disposició igual que la resta de consellers, i decideixen, mal informats, per cert, que Alemanya era el lloc propici per detenir-lo. Era molt més perillós Dinamarca, però pensen que Dinamarca no, que no sé quins criteris, bueno, sí, els criteris de manca de separació de poders. Els criteris com que Merkel és nostra amiga perquè els dos som del PP i si hi ha qualsevol dubte li comprem 50 avionets i llavors ho tenim bé, no? Deixa que faci un parèntesi i torno. Se'ls escapa, suposo que molts de vosaltres heu sentit alguna vegada la frase «mentre quedin jutges a Berlín». No sé si us sona aquesta frase, l'heu sentida. Això és perquè en època de Frederic II el Gran, i tenia un palau a Berlín, un palau que es diu de Sansouci, i Sansoucis, o quelcom similar, i davant del seu palau lluny hi havia un molí que era lleig, estava deixat, feia soroll segons com venia el vent, i l'emperador volia ampliar el jardí i aquell cotreriu del molí aquell el volia fer fora. Va destacar un lacaio a parlar amb el moliner de bon rotllo. Diu, escolta, l'emperador li fa nosa aquest molí, vol ampliar els jardins i per tant, escolta, et pagarem el que valgui això i tu marxes. I el moliner diu, no, aquest molí és de la meva família des de fa generacions i jo no vull marxar d'aquí. Escolta'm, que és l'emperador, vinga, torna i afluixa i tal. I després diu, escolta'm, és l'emperador, tu sabràs amb què et jugues als quartos i si no t'hi poses a bones, te l'expropiaran, acabaràs a la presó i sense molí. I el moliner va contestar, diu, això no passarà mentre quedi un sol jutge a Berlín, i encara hi és aquest molí. I això se'ls va escapar, i van pensar que llavors era més intel·ligent
produir la detenció a Alemanya. I llavors ens hem trobat en un escenari, la Clara Ponsatí, entretant, va decidir que volia, dic, a més igual el que passi, però jo m'entorno a la meva càtedra a Escòcia, i llavors ara tenim, a part la Marta Rovira va anar cap a Suïssa, i ara tenim quatre, com sabeu perfectament, quatre jurisdiccions que coneixen del tema. Que nosaltres els vam tenir que explicar, nosaltres estem en contacte, els advocats d'aquí, amb els advocats de cada lloc, que jo crec que hem tingut l'habilitat de buscar els millors a cada demarcació. Vau poder veure molts per televisió el advocat escocès, fora de sèrie, però asseguro que els que tenim, que són més d'una a Bèlgica, els que tenim a Alemanya, a Suïssa, els que porten els temes de les Nacions Unides, tots són de lo millor que hi ha, tenim un equip excel·lent, i llavors els advocats de fora tenien que fer la primera part de tramitació d'un euroordre, que és mirar els fets aquests que m'envien amb l'euroordre, serien delictius o no al meu país, això ho fan allà. I nosaltres hem de fer la part des d'aquí, dient-li és que, tot i que Espanya sobre el paper sigui un estat de dret, sobre el paper hi hagi una separació de poders, aquest estat de dret, aquesta separació de poders, en aquest cas concret no s'està complint i en aquest cas concret no hi ha garanties d'un judici just. I jo recordo que quan els anàvem enviant papers, els anàvem, clar, tot això hem tingut que traduir en quatre idiomes, i que a més d'una ocasió ens trucava l'advocat de fora d'escolta, que diu el traductor que el paper que li heu enviat té un error, perquè no donaven crèdit del que estava llegint. No donaven, dic, no és un error, és que és així. No donaven crèdit que es pogués titllar de rebel·lió el que va succeir aquí. No donaven crèdit a que es digués que els consellers, diu, lanzaron violentamente, el que té més bíceps és el Romeva, però tampoc n'hi ha, per tant, lanzaron violentamente a los manifestantes contra la policía. Que la, diu, és cierto, diu un altre passatge de l'auto de processament, és cierto que siempre han actuado pacíficamente, que siempre han hecho llamamientos y proclamas a favor de la actuación pacífica, però això no descarta que en su fuero interno potser tenen mala llet. Deia el traductor, la traductora, amb aquesta manera, diu, això deu ser incorrecte, no? No donaven crèdit a aquest tipus de coses. I llavors arribem a aquesta situació de les euroordres, el president és detingut a Alemanya, com recordeu, va ser un moment de... Acabava d'arribar aquí a l'Estartit, que és on vinc jo tots els caps de setmana tot l'any, i havia vingut amb ganes de passar tota la Setmana Santa llarga, carregat de papers, però dius, necessito descansar una mica, i el diumenge vaig a esmorzar d'horeta al poble, i dic, no, ara ja em quedo tota la setmana, torno cap a casa, cap a les 11, em sona el telèfon, vinc al cotxe, cap a Barcelona, truca a buscar un avió, etcètera, etcètera. La jutgessa que deté el president Puigdemont li demana disculpes, no? Perquè és la jutgessa que localment li tocava, dic, jo no tinc competència per això, he de passar al Tribunal de Schleswig-Holstein, que és qui haurà de decidir, i com que vostè no té reglament aquí i està de pas, l'he de deixar sota custòdia. Depressió absoluta, però a partir del... Ens va agafar la Setmana Santa pel mig, si no això hauria anat més ràpid, però a partir del dimarts següent, quan ja deixen el president, el deixen en llibertat, doncs tota aquesta eufòria que havíem vist per les televisions, a totes les places espanyoles, tothom celebrant-ho, es converteix en una depressió, hi ha una eufòria aquí, un canvi absolut de tot. I a partir d'aquí hem entrat en una dinàmica d'embogiment absolut. Les darreres resolucions, tot el que està passant a la Corte, diguem-ne, és absolutament increïble. Les resolucions que està enviant el Tribunal Suprem. Quan teníem l'extradició ara a Bèlgica, que com sabeu aquest dimecres vam tenir un gran èxit, nosaltres anàvem a Bèlgica convençuts que aquest error el vam detectar a minut 1, perquè això és de primer d'euroordre, és de manual. Sí, t'anava a dir, no et fa la sensació de que els jutges
de poble, per dir-ho així, els jutges d'ingrés, els de primera instància, tenen un bon coneixement del dret europeu i són capaços de plantejar qüestions prejudicials que, amb un èxit rotund, com han sigut les clàusules terra. En sí. canvi, quan això arriba al Suprem, doncs, moltes vegades jo dic que en alguna exposició el dret europeu es té gran desconocido. Sí, no? que inventen ells, això d'Europa no. Però que, és que deia que és de manual perquè, efectivament, a la pàgina de la Unió Europea, on explica l'euroordre, està el manual de tramitació de l'euroordre en tots els països, i la sentència aquesta Bob Doggy, que ara és un hashtag famós, no és que nosaltres, que siguem uns lletraferits, la vam trobar escarbant, i no, és que està el propi manual, és una sentència de manual, no? Per tant, nosaltres ho vam detectar a minut 1, que hi havia aquest error i que no s'havia fet aquesta ordre, perquè l'ordre de detenció que havia dictat la jutgessa Lamela, l'ordre que dicta la jutgessa Lamela, tècnicament estava ben feta. L'hauríem combatut pel fons perquè no hi ha ni rebel·lió ni malversació, però tècnicament estava, és a dir, l'impresa estava ben fet. La que envia ara el Tribunal Suprem no estava ben feta, i això ho detectem a minut 1, però també la pròpia Fiscalia ho detecta a minut 1, i a més la Fiscalia li envia un escrit al magistrat Llarena dient, escolti'm, que no em quadra l'euroordre, que ha d'anar acompanyada, com vostè bé sap, d'una ordre nacional, i la que em diu vostè que està vigent no em quadra. I en comptes de reaccionar i dir, no, és un error, no sé què, fan amb una deixadesa, perquè diu, no, la que vale és la de 21 de novembre de 2018. Tal qual, eh? Diu, doncs així ens esperem, no? Perquè, clar, sí. Que no hi hem arribat. Però vull dir, uns errors de confondre l'any, perquè volia dir, o era o 3 de novembre del 17 o 21 de març del 18. 21 de novembre del 18, va ser que no. És un formulari, em deixes això. Això, un formulari, doncs has d'omplir unes creuetes, posen, i això és la tercera vegada que ho fan, la creueta corrupció, quan no és un cas de corrupció, òbviament, però això els hi detecten a minut 1 i els hi treuen la tarda, que per favor, que tots no som corrupció, no. Però llavors, dels requisits que això, aquests se'l deixen, però nosaltres anàvem a la vista del dimecres convençuts de que això hauria estat subsanat, i el discurs que portàvem preparat és oposant-se a aquesta subsanació, dient això és extemporani perquè ho tindrien que haver fet abans, però convençuts que això ens ho desestimarien i que llavors entraríem en el fons i discutiríem, no hi ha rebel·lió, no hi ha malversació, perquè diu, bueno, no la tengo probada porque el ministro todavía no me ha contestado, pero hay unos guardias civiles que han contado que esto debería haber costado, no? Bé, i a més, totes les al·legacions que teníem amb el sentit de que no hi havia garantia d'un judici just. I la nostra sorpresa, però quan dic la nostra, va dir dels advocats de la defensa, del Ministeri Fiscal i del propi tribunal, va ser quan no s'havia subsanat aquell error i es va tenir, no vam entrar ni al fons. Perquè fins i tot el Ministeri Fiscal havia advertit. Sí, li envia un escrit i li torna a reiterar el mateix i li diu, en tot cas, la de 21 de novembre del 18. I clar, llavors el fiscal, llavors la 21 de novembre del 18, dic, no es pot sostenir, diguem, aquest error de primer d'euroordre, de manual, doncs si no està això tècnicament... I clar, és una formalitat, sí, però aquesta formalitat és indicativa de dues coses. Primer, que a Europa es creu molt l'estat de dret i les garanties no són el dret processal, les garanties processals no són les trampes que es posen a disposició dels advocats perquè puguen, no, són garanties per assegurar que respecten els drets fonamentals. I per tant, són molt escrupolosos amb l'exigència de les formalitats amb la mesura en què són garantia del respecte als drets fonamentals. Però segona cosa, quan ja els hi arriba una petició que ha marcat corrupció, que ja ho van fer a Bèlgica i els hi van dir que no, que ho tornen a fer a Bèlgica, que ho fan a Alemanya, que ho fan a Escòcia, que els diuen, escolti'm, trampes no ens faci. Quan a sobre ve mal complimentada perquè no va emparada per l'ordre nacional de detenció i adverteixen i diuen, no, que és la que val, la de 21 de novembre del 18, que... Llavors, tot això fa que s'ho mirin amb lupa, i quan s'ho miren amb lupa comencen a veure que la traducció, potser no és un problema la traducció, potser és que la traducció està ben feta i el problema és que el que s'ha explicat aquí és insostenible. I en aquesta situació estem, Bèlgica descartat, ara estem expectants, com diu el Gonzalo Boye, que té molta gràcia, ara estem en modo palomites, a veure què fa el Tribunal Suprem,
perquè imaginàvem que el que faria seria doncs, retirar, bueno, és possible que torni a retirar, la segona euroordre belga ha decaigut. Això no impedeix una tercera euroordre a Bèlgica, veurem. Però el que imaginàvem és que Alemanya o la retirarien o la subsanarien o enviaríem un complement i llavors discutiríem a Alemanya si aquesta ordre posterior pot emparar una euro o aquesta ordre espanyola de detenció pot emparar una euroordre cursa de mentalitat. Hauríem entrat en un debat tècnic, no? Però el que fa amb això és una carta dient no, oiga, que los belgas no entienden de esto, no les hagan caso, que ellos no saben y háganme caso a mí. Doncs bé, estem modo palomitas, modo soraneta, a veure què és el que passa a Bèlgica, a Alemanya, perdó, i a Escòcia, bueno, ja vau veure molts de vosaltres a l'Amwar, convenciment del mateix. Per tant, bé, jo suposo que al final és que inclús ja dèiem, ja li omplim nosaltres el formulari, ja li omplim perquè pues, pugui tramitar, perquè nosaltres tenim ganes de que s'entri al fons, perquè tenim el convenciment de que quan s'entri al fons diran que no hi ha rebel·lió, perquè és evident que no hi ha rebel·lió. Ja ho va dir la justícia alemanya al primer moment, que també va provocar aquella emprenyada del Tribunal Suprem, dient, mírense bien su código, que no lo han entendido, que els alemanys és la cuna del dret penal de tot el món, són els alemanys, així com els francesos són els del dret administratiu i els italians els del dret civil, doncs la cuna del dret i els americans del mercantil, la cuna del dret penal és Alemanya, i que llavors vingui això, esto es un tribunal regional, i ustedes no lo han entendido, mírenselo bien. Jo us asseguro que tots els gags de Polònia es queden curts. Sí, perquè clar, si algun dia es fa una pel·lícula de d'això, que suposo sortirà una pel·lícula i tal, el guionista el tindran que censurar perquè si descriu la realitat li diran no és creïble. No, ben segur que es farà una pel·lícula perquè crec que hi ha un documental ja per Netflix. Sí. Es vol estrenar d'aquí uns mesos. Però sabem la situació a Europa, que la veiem amb cert optimisme, però aquí dins d'Espanya com ho tenim? Aquí ho tenim pelut avui, aquí ho tenim pelut perquè ara és un moment molt perillós, perquè després dels revesos soferts a mans de la justícia alemanya i belga, els suïssos han dit per delitos polítics, nosaltres, els suïssos estan fora de la Unió Europea i per tant no és una cosa només entre jutges, sinó que és el sistema clàssic d'extradicions que té una primera part diplomàtica i una segona part judicial. Però la part diplomàtica ja han dit per delitos polítics no. I no se piensen que aquí perquè nos den el Falciani que esto va ser una moneda de canvi. Per tant, així ho tenim també a Suïssa. Després d'aquests tres revesos, doncs ara el Madrid oficial, el govern, el poder judicial estan molt enfadats, estan molt enfadats i ara és un moment perillós, no? A més per aquesta competència que tenen entre, fins fa poc deia entre el PP i Ciudadanos, ara hem de dir entre el PP, Ciudadanos i el PSOE. Venint cap aquí he vist un tuit del Pedro Sánchez dient que el discurs del president Torra, que és, bueno, no sé quines animalades ha dit, diu, però no se preocupen los catalanes porque el PSOE está aquí para defender el derecho de todos los catalanes, cosa que yo le contesto a ti, muchas gracias, pero mejor nos defendemos solitos, ¿no? Porque, ara és un moment difícil, ara és un moment difícil perquè tècnicament, de forma directa, allò que passa a altres països no té un efecte directe sobre el que passa dins dels processos que hi ha a Espanya. Amb por de que això li pugui contaminar, una de les últimes decisions que ha adoptat el magistrat Llarena, petició de la Fiscalia, és separar la causa i els que toquem massa els nassos, el boi i en a mi ens ha deixat fora, els que tenim clients a fora ens ha deixat fora perquè això no li contamini la causa. I ara l'objectiu és aconseguir bones resolucions a fora i en el cas que com esperem les obtinguem, dic que en el cas que com esperem
perquè estic molt optimista, el personatge que em fan al Polònia i una imitació que em fan al RAC1 em descriuen com un optimista patològic, però tu que em coneixes de fa molts anys no ho sóc en absolut. Jo, a mi m'agrada repetir una frase que deia el pintor i a mi em va, la tinc transmesa a través del meu germà gran, diu que els advocats ens paguen per ser desconfiats. En aquest cas no em paguen gaire, però desconfiat sí que ho soc. Sempre davant de quan em ve un client de l'assumpte que sigui amb alguna cosa, jo sempre busco, com fem tots els advocats, tots els escenaris, i em col·loco en l'escenari més perjudicial, perquè hem de contemplar tots els escenaris. No? I per tant em col·loco en l'escenari més perjudicial. La regla general és que les euroordres es concedeixin perquè parteixen del principi de confiança mútua entre estats suposadament democràtics, que passa que aquesta confiança mútua respecte a Espanya està per terra, ha caigut absolutament. No? I això em fa ser optimista, em fa ser optimista amb reserves, però em fa ser optimista no perquè ho sigui un optimista patològic que sempre diu que guanyarem, sinó perquè veritablement ho estan fent molt malament. Per tant, l'objectiu serà, o la previsió que tenim ara és esperar a guanyar les euroordres i una vegada tinguem resolucions favorables, tant de bo totes, però tenim segur que alguna. És a dir, no sé si guanyarem, jo, en el cas de Suïssa jo no intervinc, no tinc clients a Suïssa i a més segurament a Suïssa ni es tramitarà. Jo tinc, a fora tinc tres clients, però punyeteros es podrien haver posat d'acord perquè en tinc una a cada lloc. Tinc la Clara Ponsatí a Escòcia, el Lluís Puig a Bèlgica i en Carles Puigdemont a Alemanya. I llavors jo penso que denegaran les tres extradicions respecte dels dos delictes. Sabeu que les poden denegar completament o donar-la només per un delicte. Però llavors quan penso guanyarem 0-6, m'agafa allò com el calfred, no? És molt bèstia dir que guanyarem. Mira que sóc culer, no? Però vull dir que de vegades els altres també guanyen, no? I em fa... em poso en prevenció quan penso que podem guanyar 0-6. No sé si guanyarem 0-6, però el que us asseguro és que la justícia espanyola no guanyarà 6-0. Això ho tinc claríssim. Això ho asseguro, m'hi comprometo el poc prestigi que em pugui quedar. I això us ho asseguro. I per tant, la justícia espanyola tindrà algun revés, segur. Jo crec que en tindrà més d'un i que en tindrà algun de molt contundent. De moment ha tingut, home, una que no és petit, perquè no sabe usted rellenar un formulario, no és, usted suspendió el primero de euroorden, no és un revés petit, però com que això et permet, venga, vuelva usted. Sembla que es permeten a la carrera quatre convocatòries, no? Ja en porten dos, no? Doncs ja han fet juny, setembre, poden tenir un altre juny, un altre setembre, i si no s'ha acabat ja, però com que encara poden aprovar a la tercera, doncs mantinguem aquí l'expectativa, però en tot cas Alemanya ja ha dit que per rebel·lió no i per malversació, amb aquestes explicacions que està dient el ministre, diu que no, però hi ha un guàrdia civil que dice que segurament deberían haver, sembla difícil que ho puguin concedir. Per tant, jo tinc el convenciment de que si no guanyem 0-6, segur que tenim, o que vist al revés, l'estat espanyol tindrà moltes resolucions adverses. I llavors l'objectiu és això, revertir-ho. Aquí seguiran amb tota la contundència i amb més contundència. Aquí tindrem una tardor terrible, perquè segueixen la política del sostenella i no enmendalla. És evident que no hi ha rebel·lió, ho sap tothom, ho va dir a dia 1, ho van dir 110 catedràtics de dret penal de tot Espanya, no era una iniciativa sorgida des de Catalunya, al revés, els catedràtics catalans van preferir mantenir-se al marge, no abstenir-ho, catedràtics de tot Espanya i de totes les tendències, cap d'independentista, per descomptat, van dir que aquí no hi havia rebel·lió i per tant això ho sap tothom. Mantenen la rebel·lió perquè la rebel·lió és el que els permet malinterpretar un altre precepte i intentar suspendre els càrrecs electes. Dic malinterpretant perquè volen aplicar un precepte que està previst per legislació antiterrorista i no és un supòsit de terrorisme. Aquí volen mantenir això, però la justícia espanyola tindrà revesos perquè no hi ha rebel·lió, insisteixo, ni tampoc hi ha malversació. I llavors l'objectiu, quan tinguem algunes resolucions ja favorables a altres jurisdiccions, és entablar algun tipus d'acció europea, que no puc ser més explícit,
per intentar fer efectiu això dins d'Espanya. No és una batalla fàcil, no és una batalla ràpida tampoc, pel camí patirem molt, molt, la tardor serà horrorosa, perquè estem veient, estem patint no només amb això, estem en un moment d'una perversió de l'estat de dret tremenda, i tenim cantants, mecànics, pallassos, alcaldesses, regidors, tenim imputat a tothom. Algú li diu feo a un polític gros i el van a detenir els Mossos a casa. Un altre diu que bombarden a los catalanes i l'aplaudeixen. Un surt amb un cavall i diu que l'Eden... Bueno, no puc ni repetir-ho aquí. Què va dir? No veig gaire públic infantil, però estem en horari infantil, però el que va dir el tio del cavall no puc repetir en públic, i que l'embarassen por detrás i no sé què. I el crida aquest, la Guàrdia Civil, el crida a la caserna de la Guàrdia Civil de Sant Andreu de la Barca i li diuen, oye, que alguien ha publicado en abierto los datos de tu empresa, ¿quieres denunciar? Sí, l'ofereixen si vol denunciar amb ell, amb el del cavall. Jo tinc una bateria de 30 denúncies interposades en nom del president Puigdemont i hem seleccionat aquelles més bèsties, que li diuen feo, li diuen es fiquen amb el pentinat, això, aquestes ja les hem despreciades. I de les 30 només una me la van, va arribar amb un jutjat d'Òscar del Tanc que la van inadmetre a tràmit amb l'argument de la minifaldilla. Te'n recordaràs, als anys 80 va ser famós una sentència d'un jutge que davant d'una lesió sexual va dir és que llevava minifalda, no? I com no la van a violar. No? Doncs amb aquest argument deia si va provocando el orden constitucional, si desafia l'orden constitucional, com no se van a meter con ell, doncs va ser inadmès a tràmit la denúncia. Després ho hem recorregut a l'Audiència Provincial de Saragossa que ho ha admès a tràmit i és l'única. Les altres 29 estan per allà dormint. Ara també hi ha una bateria de denúncies. M'he estat a punt de presentar-les avui, però venint un pont pel mig i a més estic cansat i les vull mirar bé per no dir que són uns fets que s'han produït el novembre del 2018. A mi no m'agrada fer-ho, això, no? M'agrada ser rigorós i repassar les coses. Tenim també una bateria de denúncies ja al despatx preparades en nom del president Torra, però aquí estem i estem preparant un dossier també per Alemanya, Escòcia i Bèlgica per demostrar com la justícia espanyola té una doble vara de mesurar. Avui la Fiscalia ha posat una denúncia contra el jutge que ja el va expedientar al Consejo General del Poder Judicial, que dins d'un xat privat va dir de jutges, del xat oficial del Consejo General del Poder Judicial, però que no és una cosa pública, quan les veritats es veu que es deien aquell 1 d'octubre, va dir, i nadie va dir nada sobre les contusions que ha habido, i va dir el terrorisme uniformado, aquest el van expedientar al Consejo, i ara la Fiscalia li ha posat una denúncia que ha anat a parar el jutjat 13, que és el que està coneixent de tot. Ja, per tant, és evident, avui ja, el lema de la xerrada que teníem aquest migdia a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona era Estat de Dret i Conflicte Polític a Catalunya. I primer ha parlat el professor Albertí, Lenoc Albertí, professor de Constitucional, i ha explicat, i jo dic, jo nego la major, això no és un estat de dret, això és un estat de dretes, que no és exactament el mateix. Això és un estat que està pervertint absolutament l'ordre jurídic, és un estat que està fent la pitjor de les injustícies, que és utilitzar l'aparença de dret, l'aparença de legalitat per anar en contra dels dissidents. I això és gravíssim, però això us asseguro que tota Europa ho està veient i serà més lent, més costós, segur que pel camí tenim alguna ensopegada, no serà un camí fàcil ni ràpid, però asseguro que ho acabarem guanyant, això, n'estic convençut. Vale, molt bé, gràcies, Jaume. Jo crec que ara si entréssim al detall de... Si entréssim al detall de tots els casos judicials que hi ha, podríem parlar fins al cap de setmana següent, segurament. Sí, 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 Però jo ara passaria, potser, tal com volia batejar jo també la xerrada, dic,
agafant la pel·lícula d'en Woody Allen quan érem joves, no? De tot el que vostè queria saber, però no s'hi atrevia a preguntar i donaria la veu als que han vingut, doncs puguin preguntar doncs, el que els hi sembla. Si algú vol fer preguntes, que aixequi la mà i... A veure si me la sé, Aquí davant, aquí davant. Hola, bona tarda. Volia preguntar, l'euroordre, suposo que va a tots els països i és una sola. Sí. Si no s'esmena aquest defecte de forma, se suposa que els altres països l'han de rebutjar també, no? Vol la meva opinió o l'opinió del senyor Llarena? No, vull l'opinió... La meva... Europa, Europa. La meva coincideix amb el seu sentit comú. El magistrat Llarena va enviar, ja no sé quin dia vivim, d'això va ser dimecres, ahir dijous va enviar una carta a la Fiscalia Alemanya, que m'està duent malament, perquè diu, estimada senyora Führer, li envia una carta, sí, està publicada, vull dir, dient, oiga, ja ho he explicat abans, no li haga caso a los belgas que no saben, no li haga caso a los... Yo sí que lo he hecho bien, Abans ja els havia enviat un altre escrit dient que busquen en su código penal que seguro que esto algún delito es. Però clar, és que el sistema d'euroordre, digue'm tu quin delicte és. Molt bé, tinc una segona pregunta. Sembla ser que el Tribunal Constitucional ara admet a tràmit la demanda que varen posar Podemos i la Generalitat, em sembla. No, la Generalitat no, perquè els serveis jurídics de la Generalitat que la volien posar depenien del ministre de Justícia i no els va deixar. Però ara quan s'aixeca el 155 sembla que el Tribunal Constitucional l'admet, no? Veurem què és el que passa, si s'aixeca, com s'aixeca i si entenen que ja estan fora de termini, hi havia una reserva de termini, en tot cas està la de Podemos. Clar, jo ara m'he de desdoblar entre el jurista, entre el professor de dret i l'advocat i ciutadà. Jo també sóc de poble, sóc advocat de poble, sóc advocat de Sant Esteve de les Roures, com és públic i notòriament conegut. Si contesta el professor, dirà, com qualsevol professor, em fa molta gràcia quan diuen els constitucionalistes, perquè jo sóc processalista i constitucionalista és un catedràtic, un professor de constitucional i penalista un de penal, no? I que clar, que aquests ignorants que van vociferant per allà i es diguin els constitucionalistes que ni se l'han llegida ni l'entendrien, doncs no deixa de sobtar-me sempre. Si pregunta el professor, la resposta és això ho hauran d'invalidar perquè és evident que l'article 155 ni el seu precedent de la Constitució de Weimar no permet fer això. El 155 preveu requerir i després donar ordres directes per saltum a l'autoritat de la comunitat autònoma desobedient. El que no permet és cessar un govern ni molt menys dissoldre un Parlament. Si li pregunta a l'advocat ciutadà de Sant Esteve de les Roures, diu tal amb la composició que té aquest Tribunal Constitucional que és capaç de reunir-se un dissabte i adoptar unes mesures cautelars que ningú li ha demanat i que són més gravoses que l'admissió a tràmit sense admetre a tràmit i que en canvi té congelats recursos molts, en tenim 7 en aquests moments pendents de coses, no? Doncs no sóc gaire optimista amb la resposta que pugui fer el Tribunal Constitucional. En qualsevol cas, els efectes del 155 no es revertiran mai, no? Vull dir, el president seguirà cessat i vull dir, perquè això seria un escàndol, no? En cas que el Constitucional donés la raó, que digués que el 155 és anticonstitucional. Suposo que els efectes no es poden revertir. Sí, vostè està buscant que el fitxin de guionista del Polònia, no? Perquè... No, però imagineu-vos, perquè és que hauria de ser així, amb dret hauria de ser així, li preguntem a qualsevol, és a dir, ho traiem, no posem nom de país, no sé què, però posem un examen a la facultat, als alumnes, no difícil, d'aquest suport i tots, i seria la resposta correcta, dirien que això s'ha d'anul·lar, no? Però imagineu-vos que ho anul·len, no? Llavors són les eleccions... No hi ha ni 21 de desembre ni res. No, ni mai més. Gràcies.
Sí. Bona tarda. Gràcies a Òmnium per l'organització d'aquest magnífic acte i als ponents. Voldria demanar-vos, he llegit i he escoltat personalitats com el senyor Javier Pérez Royo, en Joan Caral, de que el jutge Genera està prevaricant i que seria possible que qualsevol ciutadà particular o qualsevol associació de ciutadans pogués interposar contra ell alguna, desconec el terme, si seria querella, demanda, denúncia. Voldria saber si això és així i, en cas afirmatiu, si podríem valorar quines conseqüències podria tenir. Gràcies. Bé, això va dir el Pérez Royo un dissabte a Preguntes Freqüents. Què és la prevaricació? La prevaricació és dictar una resolució injusta, el Codi Penal diu a sabiendas, és a dir, amb consciència de que és injusta. I hi ha un tipus negligent que és dictar una resolució injusta per ignorància, negligència inexcusable. I llavors, bé, els fets, quan es presenta una querella, això la via seria presentar una querella contra el jutge que presumptament ha dictat aquesta resolució injusta, però aquesta querella aniria a la sala segona del Tribunal Suprem, perquè el magistrat del Tribunal Suprem està forat davant dels seus companys de sala, que són els que han admès a tràmit la querella del fiscal, són els que han avalat totes les resolucions seves en matèria de presó i han ignorat totes les denúncies de drets fonamentals que hem fet, són els que no han tingut en compte que per decretar i mantenir presons provisionals s'utilitzessin criteris polítics sobre la ideologia que tenen els presos, són la mateixa sala que aprofiten un recurs del Jordi Sánchez perquè li donguin permís per anar a la investidura, per respondre això a partir de la pàgina 24 d'un recurs de 30 i dedicar les 24 primeres a dir que los alemanes son muy malos y se han equivocado y que como un tribunal regional se atreve a meterse contra todo un tribunal supremo. I clar, aquest tribunal és el que hauria d'admetre a tràmit la querella. Per tant, les probabilitats d'èxit d'aquesta querella són similars a les que deia aquest senyor de la primera fila que el Tribunal Constitucional invalidi tot el que ha passat. I llavors són jocs d'artifici i des de les defenses preferim que no es faci. I de fet, des de les defenses ens hem reunit amb diversos col·lectius jurídics que volen interposar accions i hem demanat que no es facin com a mínim de moment, que ens deixin treballar amb l'estratègia. Nosaltres tenim tota una estratègia dissenyada amb els advocats que tenim tant a cada un dels respectius països com a advocats especialistes en drets humans davant de Nacions Unides, davant del Consell d'Europa, perquè cada jurisdicció té la seva singularitat i tenim tota una estratègia dissenyada que lògicament no podem desvetllar, però en aquests moments no ens convé gens. Per tant, en el terreny de les hipòtesis, doncs, cas pràctic de facultat, doncs probablement, però no té cap vis de prosperabilitat i en aquests moments creiem que seria inconvenient. Aquí don. 4C. Sí, bona tarda. Jo volia preguntar, quan ha dit allò de la tardor, quan ha parlat de la tardor, que seria difícil, parlava dels presos i dels exiliats o també del tema del jutjat número 13 de Barcelona, per exemple, CRDRs, alcaldes, juristes i persones que tenen temes pendents? Com està tota aquesta gent? Com es pot anar? Què els hi pot passar a aquesta altra gent que està a la cua? Bé, tot és absolutament irregular, perquè la primera cosa irregular és que uns mateixos fets estiguin investigats al Tribunal Suprem, a l'Audiència Nacional, amb un jutjat d'instrucció de Barcelona i altres causes que hi ha pel territori. Que a més resulta que el jutjat d'instrucció 13, que recordem, comença per una denúncia de Vox contra el jutge Santi Vidal i era per delicte informàtic.
per delicte informàtic i per revelació de secrets, perquè en una conferència diu tenim les dades, no sé què. Han estat més d'un any sense prendre-li declaració al jutge Vidal i això ha servit per practicar tota sèrie d'escorcolls, entre ells el de la Conselleria d'Economia. El de la Conselleria d'Economia, el que la secretària judicial diu que ha de sortir per la teulada, se li va oferir sortir, podia sortir sense cap problema, no es va impedir a la Comissió Judicial poder dur a terme la seva, el que anava a fer, l'escorcoll que anava a fer. Els Jordis que van pujar al cotxe de la Guàrdia Civil ho van fer amb permís del Guàrdia Civil que estava al mando d'això. Això m'ho deia fa quatre dies aquí a l'Estartit, el Lluís Llach, que s'oferia perquè estava allà amb ells per anar-ho a testificar, ja l'hem proposat al jutjat. Doncs aquesta jutgessa ahir va anar, més greu encara, perquè aquest jutge 13 delega tota la investigació amb la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil, que fa atestats de dia i perfils de Twitter de nit, increpant els propis que investiga. La Guàrdia Civil, que s'ha intentat personar les causes, al final no va posar la fiança, perquè se sentia víctima del delicte. Els mateixos que són víctimes del delicte són els que fan els atestats que serveixen per incriminar i a part el que mana això té un perfil de Twitter a través del qual Tàcito increpa els investigats. La secretària del 13 va ser citada dimecres, el dia que jo estava a Brussel·les, va anar un company meu, el David Aineto, al Suprem, va ser citada a declarar com a testimoni al Suprem. I la Fiscalia va demanar que se li donés condició de testimoni protegit i declarés amb un biombo, perquè és absurda, perquè tothom sap quina cara té la secretaria del jutjat 13. Però resulta que llavors que dona a fer el seu jutjat, que és el que està investigant, les proves que administren. Vull dir que, primera cosa, és difícil determinar com anirà cada una d'aquestes causes perquè el sentit comú diu que haurien d'estar juntes a l'Audiència Nacional, on jo estic defensant el César Puig, el que era el secretari general d'Interior, el número 2 després del conseller, acusen el secretari general, el director general dels Mossos, el major Trapero i la intendent La Plana, els acusen d'organització criminal. És la primera vegada a la vida que organització criminal és el govern, són membres del govern. No? Per tant, si són organització criminal, els capos d'aquesta organització criminal seran els que estan al Suprem, aquests no estan acusats de res. Per tant, primera cosa, difícil, ja he dit abans d'entrada que jo he llançat tots els codis i vaig amb una bola intentant veure com ho faran, difícil, però quan feia aquesta previsió em referia especialment al Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem ha posat el turbo, com que pensava el Tribunal Suprem que les extradicions era cosa d'un mes i que tots els països li donarien, són golpistes i per tant que els entregarien un mes, ara han vist que això és més complicat, i a sobre no saben fer el formulari, que Alemanya ja va dir que per rebel·lió no, Bèlgica doncs han tingut aquest ensurt, Escòcia sembla que no pinta bé, és com que ha dit això, ja fan causa separada, però la intenció del Tribunal Suprem és posar el turbo i poder ja tancar la instrucció de forma immediata i fer el judici a la tardor. Quan deia el judici a la tardor, em referia al Tribunal Suprem. I el Tribunal Suprem, per tant, veurem que, no sé dir, probablement serà més tard del que ells es pensen, perquè lògicament, quan ens donin tràmit, les defenses, tenim preparada també tot un allau de qüestions prèvies, de qüestions processals que plantejarem i hauran de resoldre. Per tant, no els hi posarem tan fàcil ni serà tan ràpid. Però quan la Fiscalia formuli el seu escrit d'acusació, que ja serà bàsicament el mateix que preveu el mateix que descriu l'auto de processament, demanarà penes d'entre 25 i 30 anys. Demanarà la rebel·lió agreujada, la rebel·lió amb concurs en malversació, que això és de 25 a 30 anys. Després farà qualificacions subsidiàries i dirà, si no és rebel·lió, és sedició, i si no és conspiració part, i si no, póngame algo. I diran que és malversació perquè encara que no, algo se deben haber gastado, que és l'argument. No? Per tant, tindrem una tardor dura perquè ens veurem que acusen els exmembres del govern
i de la mesa els hi demanen unes penes brutals. Els hi demanen unes penes brutals i la intenció que hi ha per part del Tribunal Suprem és fer aquest judici amb la màxima celeritat i bé, sembla que la sentència a jutjar per les resolucions que està dictant la sala, els components de la sala del Suprem són 12, però lògicament van de la mà, i els que ja han resolt recursos contra presons, els que han admès a tràmit i tal, sembla que tenen un criteri comú i que la sentència sembla que ja està dictada. Per tant, l'objectiu per part del Suprem sembla ser el voler fer o iniciar com a mínim el judici a la tardor amb una petició de penes brutals. Nosaltres estem treballant amb estratègies per intentar evitar que això succeeixi. I entre altres coses ja hem començat a demanar, i aquí serà important, la complicitat ciutadana per exigir que aquest judici sigui televisat, com va ser televisat el 9N, els dos judicis del 9N van ser televisats, tenim gran interès en que sigui televisat, perquè ho vegi tothom, ho vegi tota Catalunya, ho vegi tota Europa, però ho vegi també tota Espanya, perquè una de les coses més tristes de tot aquest procés és l'ensordidor silenci de la suposada esquerra espanyola, que jo entenc que no siguin partidaris de la independència, però que tolerin d'aquesta forma un atropellament tan absolut de drets fonamentals i que a sobre hagin entrat tots plegats en aquesta competició, com abans deia el Pedro Sánchez, de veure qui castiga més dur els catalans, és absolutament intolerable. Perdoni, i una altra cosa. En el pitjor dels casos, quan és el moment que ja no poden negar més que l'apropament dels presos a Catalunya? L'apropament dels presos es pot acordar a qualsevol moment. Això depèn del Ministeri de l'Interior, això depèn de la Direcció General d'Institucions Penitenciàries i es podria fer a qualsevol moment. S'ha donat l'excusa que és el jutge instructor. El jutge instructor no té res a dir amb això. És una decisió exclusivament penitenciària del govern, per tant, del govern d'Espanya. Jo tinc una pregunta. Això que explicaves de la... M'aprofito que estigui aquí. De l'euroordre que està feta, mal feta, que vosaltres ja estàveu preparant el fons, no les formes. No pot ser que, això mal pensant, el jutge prefereixi perdre-ho per les formes que pel fons? No ho crec, S'ha especulat d'això. S'ha especulat que qualsevol cosa que passa, amb la repercussió que té, no hi ha més que veure com està aquest cinema. Un divendres a la nit, quan fa bon temps, escoltar un parell d'advocats, vol dir que el tema interessa molt, perquè si no és una cosa absolutament insòlita. A l'Estat li podria interessar. Li podria interessar si tingués criteri. Al govern espanyol també li podria interessar. Però, clar, si això fos una estratègia, aquesta estratègia seria a costa del prestigi del magistrat que comet aquests errors, no? I jo dubto molt que sigui un error conscient que seria en perjudici del seu propi prestigi. Ho dubto molt. Sí, senyor Alonso Cubillas, soy un seguidor de vostè a través de la tele bastant potent. Crec que la Rahola, un gran periodista valenta... Perdó, no el sento bé. Sí, la senyora Rahola, una gran periodista valenta, no?, que confundia el senyor Cubillas, se deixava Alonso perquè pensava que era un nom, no?, la broma també convé a vegades en aquest moment, però el que vaig a dir ara, no?, he parlat amb molta gent gran, està patint molt les conseqüències de l'actuació de la justícia espanyola. Gent gran està patint unes conseqüències molt fortes. Hi ha molta por, no és por. La pregunta meva o reflexió, és conscient la justícia d'aquest estat de por que està creant a tot un poble? Això és molt greu. No se consideren dioses? És una pregunta molt forta que la tinc gravada. No són dioses, la justícia la paguem nosaltres tots perquè tinguem una protecció. No són verdugos i no deben hacer de verdugos. La por nunca és bo. Sí, sí, absolutament d'acord. Generalitzar amb la justícia és injust, perquè a Espanya hi ha 5.500 jutges i la immensa majoria fan una feina impecable, alguns millors, pitjors,
aquí doncs, per exemple, teniu molta rotació i molt substitut, però en general, per la penúria de mitjans que tenen, perquè ni el PSOE quan ha governat ni el PP no els hi ha interessat invertir en justícia i s'ha fet llibres blancs i s'han creat comissions i s'ha fet de tot, però no hi ha hagut mai un interès en solucionar el mal funcionament de la justícia espanyola, entre altres coses perquè la justícia, com bé deia, és un contrapoder, la justícia és qui pot controlar els polítics, és qui pot salvaguardar els drets dels ciutadans enfront del poder i per tant no hi ha hagut mai voluntat de reparar-ho i malgrat això la immensa majoria de jutges espanyols fan una feina encomiable. Abans el degà Puig ho posava de manifest com molts jutges civils amb tot el tema hipotecari, per exemple, davant dels abusos de la banca, ha estat capdalt el paper que han dut els jutges d'instància dels diversos llocs espanyols, criticant les clàusules sol, criticant els interessos, els venciments anticipats, etcètera, etcètera, han revolucionat la legislació hipotecària. El problema el tenim amb la cúpula de la justícia. I quan els jutges d'instància en matèria hipotecària han tingut aquesta revolució i han anat plantejant qüestions prejudicials a Luxemburg, el Tribunal Suprem ha anat frenant. I el Tribunal Suprem se l'ha tingut que passar una, dos i tres vegades perquè Luxemburg sempre ha anat molt més lluny del que el Suprem pretenia. Per tant, la generalització com en aquest sentit seria injusta. La gent es pensa que el Tribunal Suprem, quan posen algú al Tribunal Suprem i per tant té l'última paraula, deu pensar perquè com que aquests són infal·libles, doncs tenen l'última paraula. És al revés. Els considerem infal·libles perquè com que tenen l'última paraula ningú els pot corregir. Són conscients del dany que estan infringint? Doncs em temo molt que no, que estan tan cegats per la unitat d'Espanya, per preservar la unitat d'Espanya, que això val per tot. No? Però, dit això, no podem tenir por, no hem de tenir por. No serveix de res tenir por, perquè per molt que ens posem ara com bons minyons i creuem els braços, no baixarà la repressió. Hi ha catalanofòbia. Ara estic al costat del degà Puig i estic veient la degana Ramis, que no l'havia vista, i recordo que quan anàvem pel Consejo General del Poder Judicial, que és l'òrgan de govern dels col·legis d'advocats, i per tant són els degans de col·legis que suposa que són de l'abogacia, que són els degans dels col·legis d'advocats i per tant gent que estem acostumats a empatitzar, posant-nos a la postura del contrari, defensors dels drets dels nostres clients, defensors de l'estat de dret. El màxim que aconseguíem després de molt de temps i anar dinant amb ells i tal és que em deia, oire, per ser catalino no eres mal xico, això és el màxim. Per tant, és que això ve de lluny, això no és una cosa d'ara, ara s'ha disparat, ara s'ha disparat i ara a por ellos, com hem vist, amb grau superlatiu, però això ve de molt lluny, com a mínim del 1714, aquí veig que la mitjana d'edat de la sala és grandeta, però jo crec que tots sou posteriors al 1714. No? Per tant, no serveix de res tenir por perquè la reacció serà exactament igual. I el que no han entès és la força del poble, perquè es pensen, vamos a decapitar, i es pensen que primer va ser el mas que es va il·luminar de cop i com si fos un messies, doncs això hi va obrir les aigües i el vam seguir tots. Es pensen que som com una mena de zombis que encara que ens hem manifestat pacíficament quan algú, no sé si el govern o Òmnium o l'Assemblea, algú tocarà un comandament i llavors ens posaran a tots els ulls vermells i ens tornarem violents, que no han entès res, no han entès res perquè encara que patim perquè empresonen els nostres governants i encara que infligeixin molt de dolor injust, sempre hi haurà gent disposada a agafar el relleu. Jo tinc l'experiència, abans ho comentava amb el degà, de quan faig xerrades d'aquestes que em porto unes quantes, perquè crec que a més creiem que és bo explicar, perquè és a dir, quan parles per televisió t'escolta molta més gent, de cop, però potser no pots profunditar, no tens ocasió de contestar el dubte concret.
I a més a mi personalment aquesta benzina d'entrar aquí i veure aquesta calorosa recepció que m'ha donat em dona energia per molts d'anys. Gràcies, gràcies. Però clar, el que no han entès, i sorprèn que no tinguin gent al territori que els hi pugui informar, el que no han entès és que és tot un poble. I això és irreversible, al meu entendre. Fins a l'1 d'octubre, bé, doncs podia haver-hi un percentatge important de gent que podria haver acceptat una coexistència confederal, espanyola, un règim fiscal com el basc, que podria haver acceptat. Després de que no només ens van pagar, bueno, ara diuen que vam ser nosaltres que vam anar, que els governants van tirar i que les àvies anaven a donar cops de porra contra, cops de cap contra les porres, però és igual. No només ens van pagar, sinó que van negar que ens haguessin pagat. Ara som nosaltres els xenòfobs, els supremacistes, els no sé què. Ara som nosaltres els que odiem. Resulta que contra els catalans es pot dir tot i no passa res, però pobre del català que digui una paraula pujada de to contra un d'ells, perquè llavors tota la contundència de l'Estat i tot el càstig cau d'una forma contundent. Però no han entès això, no han entès que és tot un poble i que per tant això és irreversible. Cert que encara no hi ha una majoria social, prou bé que ho sabeu aquí a Figueres, ben consolidada, però això és imparable. I per tant, és imparable, i el dia a Sant Esteve ja ho tenim. Però el dia que siguem una república, a molts d'aquests que ara són més durs, els hi haurem de fer places i monuments amb agraïment, segur. Allà baix. Hola, bona nit. Bueno, abans que res, si em permeteu un previ, us volia agrair tot aquest rol complementari que us està pertocant de divulgador i portaveu de l'estatus quo judicial, d'explicar-nos a les bases i al poble tot i com està, no tan sols des de la vessant professional que ho esteu portant tot l'equip molt bé, sinó des de la vostra vessant humana, que crec que sou un gran divulgador per fer arribar el missatge cap a tots nosaltres. Com a punt previ. Llavors, jo volia plantejar una mica una situació des de la vessant més teòrica i després ho complemento a la pràctica. No? Han passat ja tres segles ben bé, des dels plantejaments de Montesquieu de la separació dels tres poders bàsics, però crec que ja, suposo que està ja en negre sobre blanc, però crec que en el segle XXI tots acceptem ja que podrien ser clarament, i són, considero jo, cinc poders explícits clarament. Hem d'afegir el quart poder de la premsa, que ja estava a la segona meitat del segle passat, però que avui en dia i des del naixement d'internet és un quart poder molt i molt fort, que ja podem anomenar no de la premsa sinó mediàtic. Les xarxes socials i tota la premsa, ràdio i televisió, són un poder molt i molt fort. Per tant, aquest junt amb un cinquè poder que podem anomenar el financer, que influeix en tots, es vulgui o no, des de que hi ha el món liberal i capitalisme està en tot el món occidental. Jo crec que aquests cinc poders formen part de l'unitat de qualsevol estat d'aquest nivell. I llavors el que ens espera és implementat a la pràctica, això que esteu parlant de la tardor i per aquí vaig, és evident que ens esperen mesos molt difícils, però que l'embolcall d'aquests cinc poders tots junts, és com si fóssim una ceba i fóssim el nucli, tot el poble junt estiguéssim al nucli d'una ceba, embolcallada d'aquests cinc poders, que han començat ja en ferm una guerra en tots els seus nivells, una guerra psicològica, una guerra de por, que comentàveu ara. Cadascun d'ells van molt units, tenen molt clar el seu objectiu, i per tant estic totalment d'acord en que això ens portarà un temps molt difícil i que esperem que tots junts, amb la unitat d'aquí, s'aguanti, si no només s'aguanti, sinó que s'incrementi. Però sí que a les altres autonomies això va molt amunt, arribant a aquests extrems que ara veiem de missatges per tot arreu i de premsa i tot això. Llavors jo crec que la visió vista així, tenim clar que va una mica a llarg termini, però el que puguem fer aquí, aguantar aquí, que sí, esperem que aguantem, aguantar aquí, envers a fora, si se soluciona bé el de fora,
Quedarem tots com una mica amb dos fronts grans molt separats. Perdó? Suposo que un objectiu també és aïllar molt això, deixar sense veu i els poders públics... Perdó, separis una mica més el micro perquè si no... Sí, perdona. Sí. Vale. Els poders que tenen, bueno, els poders, les idees de les institucions que es volen muntar a fora, si tot va bé i això s'intenta portar a terme, aquests poders aïllar-los molt d'aquí i que amb el pas del temps, perquè el pas del temps ho va diluint una mica tot, quedin com perduts i en aquí la pressió dels cinc poders vagi acabant fent que la gent doncs, bueno, agafi aquesta mena de com és que som minoria, aquí ningú segueix, a fora no tenim visió a Espanya, el que heu dit també de l'esquerra espanyola i tot això. Aquest trencament entre aquest embolcall tan fort que ells tenen tota la força i el que pot passar a l'exterior que quedin realment força més aïllats a un any vista, i que està clar que aquesta unió dels cinc poders farà clarament que el que ara comentàveu de que aquests judicis iran a totes amb la tranquil·litat de que tenen tot el suport d'aquests cinc poders i tots van junts i per tant sí que iran a totes i tot això intentaran trencar molt més el tema. És una opinió, no sé què penseu al respecte. Merci. Estem vivint, és una opinió, no sé si és política, jurídica, sociològica, humana, rourenca, no ho sé. Estem vivint un canvi de règim, estem vivint un canvi d'era a nivell global, això està claríssim en quant als valors que imperaven fins a finals del segle XX. Al segle XXI hem entrat en noves dinàmiques, la irrupció d'internet, la força que té... la comunicació immediata que ja no depèn de mitjans de comunicació que puguin monopolitzar l'opinió pública, estem vivint un canvi d'era en tots els sentits, però en el cas espanyol estem vivint un final de cicle, un final de règim. Cert que són uns cinc poders molt forts, però amb moltes febleses, moltes febleses, primer perquè no tenen mesura amb l'ús de la seva força i això acaba passant factura. La comunitat internacional ja té consciència amb el proper informe de l'estat de la democràcia al món, Espanya baixarà 5 punts dels 75 possibles, en perdrà 5. Per tant, hi ha cada dia una consciència més clara de que l'estat de dret a Espanya està en situació de crisi. I a banda d'això, Espanya té un problema econòmic gravíssim, perquè l'economia espanyola és economia improductiva. Han marxat moltes empreses d'aquí, cert, perquè es van convidar a marxar, però les que han marxat són empreses de l'IBEX, empreses que porten poc valor afegit al que és el producte interior brut. I en canvi s'estan instal·lant moltes empreses de fora que sí que generen producte. El deute espanyol és impagable. I hi ha estudis d'economistes independents que analitzant, comparant les dades oficials amb les que creuen que són reals, baixen molt el PIB oficial d'Espanya i pugen el deute i diuen que el deute espanyol podria ser al redor del 170% del PIB. Això és impagable, com quan apunten tots els indicadors econòmics estem en vigílies d'un important increment dels tipus d'interès que han portat, doncs, que això segueix amb un cert retard els cicles econòmics, els tenim molt baixos des de fa un temps però començaran a pujar, hi ha molts indicadors, des dels índexs hipotecaris a moltes altres coses, el preu del barril Brent que ho indica, i per tant quan pugi el tipus d'interès Espanya no tindrà capacitat de pagar el deute. Si tenim per tant un règim que es creu tan fort que es permet contestar els alemanys, per posar un exemple, perquè és una anècdota però il·lustrativa del clima que vivim, esto se, me remito a mi resolució de 21 de novembre del 18, se me'n refot tot, que no pugui pagar el deute, que no tingui consciència de la seva força, això acabarà vivint, això acabarà sucumbint. Va haver-hi una època a la història de la humanitat que van coexistir els dinosauris amb les formigues. Ningú pensava que les formigues serien les que acabarien subsistint.
Agraïu-vos a tots la vostra assistència i donaríem per tancat l'acte.